22 de febrer de 2024. En un cèntric restaurant de Terrassa es celebra el 80è aniversari de la Sílvia Alcántara. Com alguns dels protagonistes d'altres documentals de la sèrie Terrassenques, Terrassencs, la Sílvia no va néixer a Terrassa, però hi va venir a viure als 20 anys, el 1964. Per tant, ja fa més de 60 anys que és una terrassenca més. En una casa plena de dones, tu has estat, junt amb la mama, una magnífica referent. Gràcies per tot el que ens has ensenyat a través de les teves històries rocambolesques que, a vegades fins i tot, costen de creure. Des de ben petita has estat tu qui ens has cuidat, venint al matí a casa a despertar-nos i portar-nos a l'escola, venir-nos a buscar les tardes, jugant a totes hores i cantant cançons que se'ns han quedat gravades per sempre, com la de l'indi o la gallina xica pica pallarica. I he arribat i m'he fet un propòsit. A partir d'ara, jo no vull complir més d'anys. A partir d'ara, només compliré projectes, il·lusions i somnis. Que m'hi voldreu acompanyar? No vull anar llançant bocins de vida com fulls de calendari tan inútils. Vull deixar amor i somnis i paraules que duren més que jo al cor dels altres. Un feliç aniversari, donar-te l'enhorabona per l'exitàs que sabem que tindràs amb la teva nova novel·la i per fer-te una pregunta, perquè hem estat aquí debatent de si serem o no serem capaços, o seríem o no seríem capaços d'escriure una novel·la entre tots pel Sant Jordi. Moltes felicitats, Sílvia, pel teu 80è aniversari. I no només això, estem de celebració també, ja que està a punt de publicar-se la teva nova novel·la, que estem segures que serà tot un èxit. Sílvia, per molts anys, per partida doble, com diu la Cari, per la teva nova novel·la i pel teu aniversari. Però no només et volem felicitar, et volem agrair. Des de les biblioteques estem molt contentes de la teva col·laboració i participació, entrega, generositat, no només publicant llibres i ampliant el patrimoni literari, sinó també donant coneixement a autors i autores novells, ensenyant la tècnica de l'escriptura. Quan jo vaig començar a aprendre a escriure, que això ja ve, diguéssim, una cosa que és molt important és que quan la meva filla ja anava a l'institut, que ja era als anys 80, la meva filla em deia: «Mama, fas moltes faltes d'ortografia», perquè jo li deixava notes a la nevera. I jo li vaig dir: «Home, esclar que em faig de faltes», dic, perquè jo el català no l'he pogut estudiar, jo en castellà no en faig. Diu: «Bueno, vés a la normalització lingüística i te n'ensenyaran». I dic, i vaig anar. I esclar, llavors jo vaig aprendre el català. En el moment que aprenc el català és quan em surt la vena d'escriure. En el moment que aprenc el català, els mateixos professors de català m'ho deien: «Tens fusta per escriure, tens molta imaginació». La manera d'escriure d'aquests cursos és la professora imparteix un tema, llavors mana deures. Tots els companys llegeixen el que ha escrit tothom, igual que la professora. És molt important saber el punt de vista d'altra gent, no només del professor. Cada persona que és allà és un lector que se suposa que si vol aprendre a escriure és perquè ja li agrada llegir i llegeix. Per tant, aquesta potser és el secret o potser és la base més important d'aquest estil d'aprendre. L'havia despertat una espurna de sol lleganyós que es filtrava per entremig de les escletxes de la persiana. Al matí la va trobar ensonyada, com si no hagués dormit. Apartar la cortina, obrir la finestra i mentre feia pujar la persiana, els ulls enrogits guaitaven avall pel cel obert cap al cossi de les escombraries del bar de baix, però no el veia. Les parpelles mig closes i cansades d'una nit de malsons li ho impedien.
i mirar amunt cap a un cel que només es podia imaginar amb tots els treballs. Del fons del cel obert pujava la sentor de cada dia, una sentor que l'obligava a tancar les finestres de pressa. Les olors dels esprais l'ajudaven a simular un ambient més respirable. S'hauria de treure la son del damunt si no volia arribar tard a la feina. Una dutxa ràpida, protegida per la cortina de plàstic amb flors descolorides, l'obligà a expulsar-se la mandra. De dins l'armari, amb mirall adossat a la porta, em va treure uns texans vells i una camisa nova, comprada a les rebaixes. S'hi emmirallà. Estava satisfeta de com li havia tallat els cabells la perruquera. Trobava que tan curts l'afavorien. I es passava les mans pel ventre, pels malucs, per la cintura, tot plantant-li cara al mirall, satisfeta. Tenia la mirada serena pel que havia hagut de veure, els ulls foscos i lluents com els cabells, la boca sensual, sense proposar-s'ho. Sí, els portava bé els 40 llargs. Aquest 80è aniversari va coincidir amb la publicació de la seva quarta novel·la, Cèlia Palau, i la promoció li va ocupar pràcticament els mesos de març, abril i maig, amb una Sílvia atrafegada anant d'un costat a l'altre a fer presentacions com, per exemple, els Amics de les Arts. D'entrada soc sempre negatiu, però com he dit... Hi havia despertat una espurna de sol lluminós que es filtrava per entremig de les escletxes de la persiana. En aparença, sembla reproduir la primera fase del llibre, però ara, si abans ens parlava de sol lleganyós, ens parla d'un sol lluminós. Dins d'un calidoscopi de cristalls esmicolats que giravoltava i tornava a giravoltar, tot canviant els dibuixos i els colors, com si es volgués canviar el far. O l'Ateneu Terrassenc, un dels espais on ell imparteix classes habitualment. Aquell any va tocar la loteria cap a una sèrie de gent del món del llibre i em va tocar una periodista, Rosa Maria Fillol de La Vanguardia, i em va dir, escolta, diu, us ha tocat la loteria? Dic, sí, us ha tocat la loteria. Ah, sí, quin un content, dic, no, dic, la Glòria. Perquè a Cèlia Palau descobrirem que el més costerut per a la Cèlia no va ser deixar la colònia, sinó que va venir després de deixar la colònia. El més costerut per a la Cèlia va ser que calia vomitar-la, la colònia. O el molt prestigiós Ateneu Barcelonès. I la quarta, que per mi és la més interessant, ara a l'hora de parlar de Cèlia Palau, la quarta, per tant, sobretot, l'interès per la figura del narrador, que això és un aspecte essencial de la novel·la psicològica i que els interessos poden ser de molts tipus i per tant pot sortir novel·la psicològica de molts tipus també, però sempre hi ha aquest interès per la figura del narrador, per la fixació d'una perspectiva, d'un punt de vista des del qual s'explica aquesta història o s'analitza psicològicament el personatge. I en aquest moment el lector té la sensació que si dius ella o ell ja està dins del personatge i té la sensació de que sap el que pensa, tot el que diràs el que pensa i el que sent. Sense oblidar la firma de llibres a Barcelona per Sant Jordi o els programes de televisió de promoció. I ara, d'aquell retrat de la vida a la fàbrica, arriba un spin-off a partir del personatge de Cèlia Palau, on s'explica com és la vida d'aquesta dona quan aconsegueix el seu desig de deixar enrere la colònia. T'escriu Sílvia Alcántara, que torna ara amb Cèlia Palau. De vegades la suavitat d'un mocador també pot escanyar. Això és Més 324. Comencem. Estem parlant de fa 15 anys, no sé com vau pair l'èxit o com
Sí, bueno, jo ja sempre vaig dir, sempre he dit que l'èxit, que si es pot dir èxit, que em va agafar ja amb l'estómac preparat per pair-ho. Si això et passa en 20 anys, sembla que, oi, ara ja sóc famosa. No, ja és una edat que ja t'ho agafes d'una altra manera. Jo també he llegit molt. Ho he heretat de la padrina i de la meva mare, que també eren grandíssimes lectores, totes. Llavors es troba, llegint, si tu llegeixes obres, o sigui, autors bons, si tu llegeixes novel·les bones, també hi ha d'haver també aprens moltíssim. Això sí, això és imprescindible. I no hi podia faltar Puig-reig, el seu poble natal. Aquell dissabte, de mitjans d'abril, quan l'esclat de primavera afavoria els geranis de la finestra i la cadernera del veí ho certificava, era com si tot l'univers s'hagués conjurat per fer-li la vida més plaent. Però no us penseu que durant aquests anys la Sílvia s'ha quedat quieta, perquè la Sílvia no para. I és que un cop trepitja amb força el món literari català, la Sílvia també agafa empenta i compagina l'ensenyament de tècniques d'escriptura a Terrassa, tant a la Biblioteca Central com a l'Ateneu Terrassenc, amb la preparació de noves ficcions. I es fa un bon fart de participar en clubs de lectura arreu de Catalunya. La Sílvia va viure els primers anys de la seva vida a la Colònia Vidal. La Colònia Vidal, que va funcionar de 1901 a 1980, és el terme municipal de Puig-reig. És una de les 18 colònies tèxtils que hi havia, al costat del riu Llobregat, en els 20 quilòmetres que separen Balsareny de Berga i que van funcionar de finals del segle XIX fins a bona part del segle XX. Les colònies eren com petits pobles autosuficients. El nucli central era la fàbrica. La força de l'aigua feia funcionar la màquina de vapor i aquesta activava tota la maquinària. Però llavors els transports públics o privats no eren el que són ara i per facilitar l'accés a la feina, al costat de la fàbrica, els propietaris hi construïen les cases on vivien els treballadors i les seves famílies. Generalment, tots treballadors, el pare, la mare i els fills ja de ben joves. Aquest és el carrer de Santa Teresa. Jo vivia en el número 2 fins que vaig tenir 8 anys. O sigui, els primers 8 anys de la meva vida a casa meva vam viure en aquest carrer. L'església, l'escola, la biblioteca, el teatre, la botiga de queviures o economat, la peixateria, la carnisseria, el safareig per rentar-hi la roba i també la casa dels amos, ben a prop, però aïllada. I fins i tot una caixa d'estalvis de la pròpia colònia, de manera que els estalvis dels treballadors, en certa manera, tornaven als amos que els hi administraven. Com la bèstia que ensuma el perill, has quedat quiet, encarcarat darrere la porta tancada. La mirada poruga, els llavis premuts amb força, eren una esquerda en aquell rostre amarat de suor. Va retenir l'alè. Havia de plantar-li cara al panteix. Forcejava la maneta de la porta amunt i avall. Una vegada, una altra vegada i encara una altra. Res. El forrellat no cedia. El fum ho empodegava tot. S'afluixà la corbata. Es descordà el coll de la camisa. L'ofec li rebentava els pulmons. A fora, els magatzems cremaven per tots 4 costats. Les finestres arrenglerades de la quadra dels telers
també vomitaven foc. Per damunt de la xemeneia que volia foradar el cel, surava una fumera espessa i negra. La sirena sonava. No parava de sonar. A dalt, a la colònia, el repic de campanes tocant a foc esmolava les teulades i feia sortir tothom al carrer. Mentrestant, la resclosa, impassible, deixava que l'aigua s'escolés mansa riu avall. Els genolls se li doblegaren. Abans de caure, va sentir a través de la finestra amb reixes que donava a peu de carrer una veu que cridava: «Ja no hi queda ningú!» Des de terra colpejava la porta. «Aquí, sóc...» I mirà en l'aire. A través del fum encara va poder distingir els arxivadors de la A a la F, de la R a la T, i balbucejar: «Teresa!» Llum! Deien del riu Llobregat, deien que era el més treballador d'Europa, perquè era el que tenia més fàbriques que agafaven l'aigua del riu Llobregat. Cada 2 quilòmetres hi havia una fàbrica. Llavors, esclar, com que no era dins del poble, com que manava allà on hi podien fer el salt d'aigua, estaven lluny de la població. Llavors van fer pisos pels treballadors que treballaven a la fàbrica. Al principi feien els pisos al costat mateix de la fàbrica. Aquestes colònies les van començar a fer a mitjans del segle XIX. La de la colònia Vidal va ser l'última que es va fer, que ja es va fer a principis del segle XX. La van inaugurar el 1902. I a partir d'aquí, doncs, la gent van començar a treballar i hi havia, com diríem, un paternalisme en els amos, una protecció perquè volia que els treballadors estiguessin al 100%. Van posar guarderies, que en dèiem casa bressol, per cuidar la canalla. Hi havia facilitat dels matrimonis, que un podia treballar al torn del matí i l'altre al torn de la tarda, perquè la canalla no fossin problema com perquè no poguessin anar a treballar. Això i el mossèn, que a la trona els diumenges predicava lo bons i sants que eren els amos, que els havíem d'agrair, es van anar formant aquesta cosa: oi, els amos són tan bons perquè ens donen totes aquestes facilitats. Aquelles facilitats sí que estaven molt bé, és que estaven molt bé. Hi havia la gent que vivia a les ciutats. Nosaltres a casa meva teníem família a Terrassa i quan venien deien: és que això sembla el paradís, perquè teniu de tot, nosaltres hem de deixar la canalla tancats a casa quan anem a treballar a l'estiu, perquè no poden sortir al carrer, perquè s'hi farien els cotxes, aquí no hi ha cotxes. És el paradís, això. Segons el paradís, segons com es mira, i segons les necessitats de cada persona, i segons el que la gent, cada persona, aspira a ser. Quan entres a treballar, que fan tant soroll els telers, que hi ha gent que sempre parlen baix, que et sents molt espantada, no t'agrada. L'ambient aquell de fàbrica a mi no m'agradava. Primer perquè feia tanta pudor. Aquesta pudor que se sent aquí, que encara se sent dels olis bruts, que estan les màquines impregnades d'aquesta pudor d'olis bruts i de pols i de borra, doncs aquesta pudor se't ficava no només al nàrio, se't ficava a la pell i no tenies... Quan arribaves a casa, com que no tenies dutxa, et havies de rentar a trossos i costava que marxés aquesta pudor. I a mi m'agradava, jo quan veia que passaven els que treballaven a l'oficina, mudats, que feien aquell olor, esclar, es posaven a treballar a les 9, es passejaven alguns per allà i anaven tan mudats i tan perfumats, i jo pensava, home, jo estic aquí des de les 5 del matí, me'n faig pudor d'olis bruts. Feia patir tant que cada dia al matí, quan tocava la sirena, pensava, què podria dir per no haver-hi d'anar? Què podria dir? Era el primer pensament quan tocava la sirena. Fèiem ensenyança primària, justa, però només una mica controlada també pels amos, i després, als 14 anys de treballar,
si tenies influències, com en aquest cas en tenia una mica perquè el meu pare treballava al despatx, ja tenia una mica d'influència, doncs em van posar els telers, perquè se suposava que era el millor ofici que hi havia i era amb el que et podies guanyar més bé la vida, aprenent de teixidora, a treballar, a posar-se a 4:45 del matí tocava la sirena perquè et llevessis, a les 5 del matí havies d'estar al peu de la màquina. Jo ja tenia inquietuds quan era a l'escola. Jo quan era a l'escola i venia una nena que era la filla del cap d'estació del tren i amb ella li feien unes classes particulars, li ensenyaven càlcul, però només amb ella. Jo pensava, home, a mi m'agradaria doncs aprendre alguna cosa. Jo, més que res, el que jo volia era treballar al despatx. La meva passió, diguéssim, de petita i d'adolescent i de gran, fins que em va tocar que vaig escriure, la meva passió sempre havia estat el teatre, sempre. Aquí hi havia teatre, es feia teatre. Hi havia una companyia que després el director que hi havia llavors, que era molt aficionat, doncs també van posar una agrupació infantil, que jo tenia 8 o 9 anys i deien que era la cantera pel grup dels grans, i a vegades es barrejava, fèiem els pastorets del Pitarra, el que se'n diu el Garrofa i el Pallanga. El meu pare feia de Garrofa. I jo encara ara, a vegades, per practicar la memòria, em dic trossos dels pastorets. Hi havia el mossèn que controlava totes les històries de les famílies i tot. El mossèn, diguéssim, que manava dalt a la colònia, i després el convent de monges, que és el que ensenyava a les nenes, hi havia un mestre pels nens. Però va arribar un altre capellà que va dir que no, que de teatre no se'n podia fer, que homes i dones junts, bueno, nens, com que era juvenil, perquè el teatre de grans ja es havia anat diluint, però jo, com que a mi m'agradava tant el teatre, jo el volia fer reviure, i vam muntar una companyia de teatre, que eren noies soles, i vam dir, bueno, doncs ja ho farem només amb noies, però vam fer alguna obra de teatre noies soles, primer que no en trobàvem gaires, i segons que no eren les obres que ens agradaven. Després vam provar que els papers d'homes els fes una dona, i llavors la gent reia, només es feia un tip de riure. Per tant, vam haver de plegar, i a mi això em va donar una cosa que dic, jo és que aquí no m'hi vull estar més. I al final, doncs, vaig dir als meus pares que jo volia marxar, perquè no m'hi volia estar. No era per això sol, era per d'altres coses també. I al principi els meus pares em van dir que no podia marxar, perquè jo llavors tenia ja 20 anys. Em vol escoltar? Per una vegada a la vida, em vol escoltar? De cap manera. Ja aniré, mama. He firmat el contracte. La setmana que ve començo. Li agradi o no? Mira, no pots fer el que vulguis. No pots fer i desfer el teu gust sense pensar si fas mal als altres, m'entens? Cèlia! Jo volia anar a Barcelona. Els meus pares em van dir, al final quan van cedir, van dir, a Barcelona no, aniràs a Terrassa, que hi tenim família. I jo vaig pensar, molt bé, m'aniré a Terrassa, i quan seré a Terrassa i tindré 21 anys, faré el que em semblarà, i me n'aniré a Barcelona. La meva idea era anar per poder fer teatre, perquè com que el que tenia punyent de dins era que havien tancat i no deixaven fer teatre a la colònia, aquesta era la meva obsessió més forta, diríem. N'hi havia d'altres, però aquesta era la més important. Em vaig quedar a Terrassa, però va resultar que a Terrassa, de seguida, vaig connectar amb un director de teatre, d'allà, que és del Sant Pere, del Major de Sant Pere, allà... Sala Crespi. La Sala Crespi, el director de la Sala Crespi, que em sap greu, ara no me'n recordo com es deia, Mercet es deia, pot ser? Anselm Mercet? L'Anselm, ara. Ell treballava a la fàbrica que jo vaig entrar a treballar. I de seguida, ja la primera setmana, ja em va portar pujant per la Font Vella, a mà dreta, el social. El social.
Doncs allà feien com un festival, es va donar aquesta casualitat, que cantaven, i jo de seguida ja vaig sortir a recitar, que tinc fotos d'això, A partir d'aquí, de la mà del Mercet, jo vaig entrar a treballar a la ràdio, a Ràdio Terrassa, que llavors la Ràdio Terrassa encara era al carrer Sant Pere i només treballaven a les tardes. Em van fer unes proves i em van deixar provar un dia a gravar i em van dir que sí, que em havia de treure l'accent català. Perquè en aquella època tot era castellà. Els meus pares em van dir que no, que de cap manera, que jo no podia deixar una feina bona com tenia el Sal i Badrines per anar a treballar allà. Em van dir als meus pares, tu no deixes una feina... Esclar, jo llavors ja tenia 21 anys, vull dir que... Però semblava que era igual, saps? Que els pares manen d'una manera. Llavors, esclar, s'hi va sumar el nòvio. El nòvio no volia tampoc de cap manera, que jo els diumenges, clar, havia de treballar els diumenges i tot, Aquesta és l'època de la meva vida que me n'he penedit més, saps aquelles coses que dius, com em vaig deixar convèncer? I vaig deixar aquella oportunitat de treballar a la ràdio, que em feia una il·lusió pel nòvio i pels pares. Bueno, doncs, aquella feina tan segura, amb un contracte indefinit, al cap de 4 o 5 anys, em van fer fora. Ja em havia casat i tenia els 2 fills petits, no, el segon encara no el tenia. Va ser això una cosa molt important a la meva vida. Vaig prendre una decisió que mai més ningú no decidiria per mi. Jo després, amb tot això, vaig veure que allà al barri va tancar una botiga de comestibles, vaig dir, doncs aquesta és la meva, em poso. Jo no tenia ni idea de vendre, perquè me n'anava a la plaça, i mirava i deixava passar la gent i anava mirant allà els dels pollastres, com obrien els pollastres, m'anava a les parades a comprar i anava fixant com ho feien. Vaig posar la botiga, em va anar molt bé la botiga. El meu home, que era pagès, el seu pare havia sigut pagès, en tenia molt en fruita i verdura, ell anava a comprar als matins. Va ser una cosa que va estar molt bé, però hi circumstàncies i moltes coses, que això ja és una altra història. El meu home i jo ens vam separar. I, esclar, per a mi sola la botiga era massa. Al final jo vaig buscar feina, vaig trobar feina com que havia après a ordir, vaig buscar feina d'ordidora. En aquesta època, quan jo treballava, llavors ja estava separada, jo tinc un fill i una filla, la meva filla va venir amb mi. Mentre estudiava la carrera, la meva filla, mentre estudiava, va ser quan hi va haver aquella conversa que jo li deixava notes escrites i em va dir la meva filla, mama, fas moltes faltes d'ortografia. Vaig estudiar català, vaig fer 5 cursos de català, 5. Mentre estudiava català, ja les professores m'ho deien, és que tens molta idea, tens molta imaginació, i em deia, porta-ho en un lloc, porta-ho allà, doncs en premis que guanyar. Jo no, em feia molta vergonya, no volia. I un dia al final ho vaig fer. La primera cosa que vaig portar ja va guanyar un premi. Jo aquell dia semblava que anava d'un cantó a l'altre del pis, ho volia explicar a tothom. Tenia ganes de sortir al carrer i dir-ho, he guanyat un premi. Una cosa, cap premi, mira que n'he guanyat ara després, cap premi no m'ha fet la il·lusió que em va fer aquell. Em vull estar aquí. Mira, t'ensenyaré la meva filla, és més bufona. Mira, Seu-me! Seu-me! No! Separeu ara! No! Deixeu-me! Llavors ja va ser quan un dia van canviar l'horari d'allà on treballava i em va quedar les tardes lliures, i va ser quan la primera vegada que vaig tenir les tardes lliures em vaig apuntar a l'Institut del Teatre. Vaig veure l'oportunitat d'entrar a l'Institut del Teatre a fer un curs, un curs molt primari, deien l'iniciació, un curs d'iniciació on es tocaven temes d'interpretació, expressió corporal, etc. I allà hi havia tot de xavalets i xavaletes, gent jove de 17 a 18 anys, excepte una persona que es deia Sílvia Alcántara i jo,
que ja teníem tots dos més de 40 anys. Va ser empatitzar d'una forma immediata, no només per la sintonia d'edat, sinó també perquè tots dos teníem moltes sensibilitats compartides. I a partir d'aquí hi ha una relació que ha continuat fins al dia d'avui. I ens ho vam passar també durant l'any que vam estar d'iniciació en l'Institut del Teatre, que acabar el curs no podia ser, no ens ho crèiem, i a partir d'aquí jo acabava de llegir una novel·la molt interessant del García Márquez i li vaig proposar a la Sílvia si ella es veia amb cor de guionitzar-la i convertir-la en una obra de teatre. I vam estar tot un estiu treballant junts, elaborant un guió. I aquest guió va ser el que amb els companys del curs d'iniciació vam muntar una companyia. Com que era una companyia on la gent entrava i sortia i el trajecte, vés a saber, era incert, però era un trajecte, li van posar el nom de companyia de teatre El Tramvia. Passat aquest estiu vam estar assajant fins que vam fer l'obra de teatre, que va anar molt i molt bé, tan bé com que la televisió de Terrassa la va voler registrar. Com hi deu haver anat a parar aquí? No pots comptar. Algú que la va trobar i va veure que tu no has sabut veure, que és una boja rematada. Calla, calla. Per tu abans era una puta i ara és una boja. No està tancada. Doncs és que és boja. Clar que pot ser les dues coses. Si jo sempre ho havia sospitat. Amb aquells aires que tenia. Amb aquells vestits tan cenyits que portava. Amb aquelles rialles que feia. Ja han tardat prou a tancar-la. Com va ser que et matriculessis a l'aula de lletres? A l'Institut del Teatre ens vam conèixer amb el Sans, i el Sans va ser el que em va proporcionar d'una seva amiga que li havia donat un retall que deien que a Barcelona s'obria una escola d'escriptura. I ja el Sans va insistir molt, jo em feia mandra perquè era a Barcelona, però no, que hi has d'anar, I al final hi vaig anar. Que érem 50 persones. Va ser la primera escola que hi havia no només a Barcelona, sinó tot Catalunya. Només hi havia una a Madrid i prou. En aquella època la gent no s'ho creia que d'escriure se'n podia aprendre. Els escriptors se sentien com tocats de la mà divina i que en sabien perquè tenien inspiració, que era un ofici. Hi ha una part d'interior que ho has de sentir, o mínimament t'ha d'agradar. Però les tècniques, el que són les tècniques es poden aprendre. El bo i millor, tothom era allà, en aquella època es va posar molt de moda aquella escola i si semblava que treballar allà, doncs estava molt bé. Jo vaig tenir de professor el Jaume Cabré. Aquest era el curs 94-95. El segon, 94-95, és el que vaig fer amb el Jaume Cabré, que llavors ja, com que ja era un segon curs, ja no érem 10, només érem 6 persones, i el Jaume portava el projecte de 6 persones, i tots eren, un d'aquests era l'Andreu Ayats, que d'aquí em ve a mi l'amistat amb ell. Amb la Sílvia ens vam conèixer en una aula amb molt pocs alumnes, en una aula de l'aula de lletres, on en Jaume Cabré començava a fer classes d'escriptura. I allà ens vam conèixer. Allà va néixer una amistat que afortunadament a dia d'avui encara perdura. La Sílvia pertany a una altra generació, ens portem 18 anys, òbviament tenim un gènere també diferent, però participem de molts lligams. Un, segurament el més important i que ha fet que la nostra amistat sigui tan profitosa, és aquest amor, aquesta afició per la llengua. Aquest pòsit va fer que un cop amb l'eina a punt, amb el nivell C obtingut, la Sílvia comencés a escriure ficció de forma molt i molt seriosa. Participant com ha participat d'aquesta socialització de la literatura, la Sílvia fa el pas d'artesana de la paraula a artista, a escriptora, segurament per 3 característiques que qualsevol escriptor, qualsevol artista, penso, ha de tenir. Una necessitat imperiosa de dir alguna cosa, una intuïció per connectar amb els seus coetanis,
el gran èxit d'Olor de Colònia és connectar amb un debat que la societat catalana encara no s'havia fet. Què va passar amb l'aula de lletres? Per què us veu traslladar a l'Ateneu Barcelonès? Cap de 4 o 5 anys va fer puf, però puf no perquè no fos un èxit l'ensenyar a escriure, sinó perquè els números no els quadraven. Doncs, esclar, van haver de tancar. Els professors van veure que allò anava mal borràs, perquè, esclar, està sense cobrar. Això no li agrada a ningú. Els professors de dins, que tots, la majoria tots, eren socis de l'Ateneu Barcelonès, vol dir que ho van anar treballant, i al final doncs vam marxar tots. En què ja van veure la gent que necessitaven, ja ho sabien, no van agafar ningú més em van agafar a mi. Es van posar al Render com a director i ja vam començar a treballar allà. Perquè a més es va constar que la Casa Cantonera era després d'Olor de Colònia, i no, la Casa Cantonera jo la vaig escriure abans. Jo la Casa Cantonera la vaig escriure mentre treballava ja a l'Ateneu. Jo mentre vaig ser a l'Ateneu Barcelonès, el Toni Cabré, va venir a fer un curs de guió de televisió. Jo allà, com a treballadora que era, allà, a les meves hores lliures, si a mi m'interessava fer un curs que no estava massa ple, jo m'hi podia apuntar i no havia de pagar, i anava allà i era un número més, i quan el Toni Cabré, que jo ja el seguia com a dramaturg, que m'agradava, va fer el curs, jo m'hi vaig apuntar. I llavors ens vam fer molt amics amb el Toni. Doncs mira, amb la Sílvia Alcántara ens vam conèixer a l'Ateneu Barcelonès l'any 79, crec que era, que ell hi treballava i jo era el professor. L'Ateneu començava, a l'Escola d'Escriptura començava aquell any, començava l'any 79. I jo hi donava un curs de guió de televisió. I la Sílvia, que feia de secretària a l'escola, es va apuntar en el curs aquest meu. I em va dir, m'apunto perquè tinc ganes de veure com es fan els diàlegs en el teatre i en la televisió. Una mica per aplicar-los, suposo, a la seva narrativa. I de seguida es va establir una relació de complicitat molt important. La Sílvia és una persona molt humana, és una persona molt sensible, una persona que crea molta empatia. Una vegada em va passar una novel·la, me va passar dues, però una era Olor de Colònia i la vaig poder llegir abans que es publiqués. I a mi em va deixar esborronat, perquè Olor de Colònia és una novel·la de veritat. De veritat. Està escrita amb el cor, està escrita amb el cap i amb el cor. Però sobretot el que té és que és versemblant tot. I quan plegues de l'Ateneu Barcelonès comences a donar cursos d'escriptura. Vaig plegar el 2002, doncs el 2003 ja vaig començar els cursos. Ja he començat els cursos, el primer curs que vaig fer va ser 2003-2004. On? Al Centre Cívic de Can Palet. Va tenir tant èxit i va haver una revolució ja entre els centres cívics, que llavors tots els centres cívics volien que jo hi anés. Després d'això ja em van venir a buscar els de l'Ateneu terrassenc. I llavors jo a tants llocs no podia ser. Però després també s'hi suma la Biblioteca Central. Com hi arribes als cursos de la biblioteca? Com que ja feien el Premi Soler i Palet, i esclar, resultava que el Premi Soler i Palet, que era la biblioteca, aquí llavors hi havia de directora la Busquets. Doncs, esclar, formaven part del jurat i tot això. I què passava? Hi havia 10 finalistes, de 10 finalistes, 7, 8 eren alumnes meus. Els que guanyaven els premis eren alumnes meus. I esclar, les Busquets va dir, però això què és? Què passa aquí? Diu, és que m'interessa molt que vinguis a fer cursos. Dic, jo encantadíssima de venir aquí a fer cursos. Llavors em feia a l'Ateneu, dic, doncs també puc venir. I ja va estar, i ja vaig venir. Per escriure, a més de tècnica i passió, fa falta disciplina. Ser rics dels llibres que hem llegit i de les persones que hem estimat. Quan arribis al matí, pensa en els preciosos privilegis que tens d'estar aquí, de respirar, de pensar, de sentir, de tocar, d'estimar, sobretot d'estimar. I, esclar, que n'hi falta una, aquella que diu, i ensenyant aprens, i aprenent ensenyes. Quin sentit té escriure?
Qui vol contestar o pot contestar aquesta pregunta? Per mi escriure és posar que em surtin els sentiments d'una emoció o d'un sentiment o d'un fet o d'unes paraules que m'han dit, que m'han agradat o no m'han agradat. Aviam, en una novel·la amb un narrador quasi omniscient, per exemple, jo poso 3 personatges, faig la focalització en 3 personatges. Això ho trobes bé, complicat o fàcil? Com ho podria resoldre? Passa sempre això, quan ja ho has acabat, ja ho has imprès, ja està beneït. No, senyor. Llavors es comença a emmerdar, es complica, llavors vas a rectificar coses, bueno, ara sí que ho tinc. Segur? Doncs no. Seguint aquest fil, precisament quan tant és que sigui una novel·la, un conte, un microconte, una història, però un dels problemes que ens trobem les persones que escrivim i que fem això d'estimar les paraules també que deixem en el paper, és llavors fer aquest exercici de reescriptura, d'esporgar, de treure allò que és sobrer. Simplement ella fa un curs d'iniciació i després fa uns cursos de perfeccionament, com si diguéssim, que li diuen la lletra menuda. I el d'iniciació, com ja es fa gran i veu que és massa feina per ella i tal, llavors m'ha buscat a mi per donar aquest curs d'iniciació i potser entrar en aquesta cadena que dieu d'aprendre a escriure i després a ensenyar. Doncs ara estic d'aquí d'aprenent i la setmana que ve començo ja aquest curs d'iniciació com a mestre. I ensenyant és quan aprens més, això també és cert. Com va néixer la lletra menuda? Vaig provar amb un d'això de fer un segon curs, com un segon de més aprofitament. Però al final semblava que la gent, com que es coneixien tant, que tothom venia, i el vaig deixar. I llavors a mi se'm va acudir un dia això, que esclar, aquestes frases tan maques que es troben a les novel·les, aquestes coses que diu, oi, que t'enamoren, dic, bueno, això, la gent es pensa, oi, és que jo, esclar, jo no estic inspirada perquè no sé, dic, però és que això s'aconsegueix treballant. També s'aconsegueix treballant. I em vaig començar a imaginar, jo, una manera, uns camins que et portessin a moure tot aquest... I em vaig dir la lletra menuda. Lletra menuda és com si diguéssim ja com si fos un segon curs, que no és un segon curs, ja és perquè cada any anem repetint, és una forma de perfeccionament, però que no és un curs en si, no hi ha un temari, sinó que fem escriptura, comentem entre nosaltres, i ella ens ensenya o ens fa molt reforç en el tema de filosofia, perquè introduir la literatura a la filosofia li dona molt enriquiment, poesia, crear la teva pròpia poètica personal, i tot això no és un curs regla que diguis, el d'iniciació sí que seria, hi ha una programació, ara toca fer això, això i això, el de lletra menuda, ella ens va fent propostes de treball i ho anem treballant i ho comentem entre nosaltres. I d'aquí va sorgir l'associació cultural Un Munt de Mots. Vam començar a parlar amb les del primer curs i les del segon, què podríem fer perquè tenim ganes de veure'ns, i llavors ja va ser quan vam idear un grup, perquè el que fèiem era al principi, doncs un dissabte veniu a casa meva a esmorzar. I el Munt de Mots ha anat creixent, el Munt de Mots s'alimenta de les persones que han fet el curs. Jo en el primer curs d'iniciació, quan acaba ja els dic, això no s'acaba aquí si no voleu. Us podem oferir doncs venir un cop al mes, trobar-nos una altra vegada, continuar escrivint. Parla'ns d'Un Munt de Mots. Aquesta associació és dels exalumnes on quan cada mes escrivim un conte, una petita història, un poema, i es comenta entre tots. Sovint es tracta de donar tres paraules, triades una mica també sovint entre tots, que siguin una mica la clau d'aquell petit conte o aquella història que es vol explicar, no? I aleshores ens reunim aquí un cop al mes amb tots els escrits de tots els components que hagin participat aquell mes i es comenten el que més ens agrada i el que menys o el que creiem que es podia rectificar o millorar i ho discutim entre tots. Jo he dit moltes vegades en aquestes trobades que gairebé és tan important i interessant les reunions d'Un Munt de Mots com els cursos de la Sílvia. Hi ha persones que només amb això sol han escrit una novel·la, l'han presentat amb un premi, ha guanyat el premi i li han publicat la novel·la.
Marian Caballostes ha publicat La fundària de les Arrels i La nena de la casa de la Balma, aquesta última premiada a Andorra. A Montse Rossinyol li han publicat El calidoscopi i a l'Ester González Escobar Entre damas anda el juego. A la sessió d'aquest dissabte d'un munt de mots es va decidir que parlaríem de l'última novel·la de la Sílvia, Cèlia Palau. Com que veu ser vosaltres que m'ho veu proposar, per què no en quedem un dia i parlem de la teva novel·la? A veure, per on comencem? I si us sembla, fem una mica de repàs del que havíem comentat que ens podia ajudar a l'hora d'entrar en profunditat amb el llibre. Doncs, per exemple, una pregunta seria què t'ha agradat, què no t'ha agradat, que aquesta és difícil però també és important fer-la. Després també m'he fixat, igual que la Montse, amb aquesta carpeta de punts, que en realitat és el símbol de la superació i del seu reciclatge i del seu esforç per superar-se a si mateixa, que la va portant d'un lloc a l'altre, no? Bé, Sílvia, jo el que m'ha encantat aquesta novel·la, a part del teu lèxic i la teva manera d'escriure, és que des del primer paràgraf de Cèlia ens agafa de la mà el lector i no ens deixa en tota la novel·la. És ella sempre, i el lector la va coneixent, va viure amb ella diferents situacions, d'alegria, d'angoixa, però sempre és ella, i tu l'acompanyes i te la fas teva. El personatge arriba, potser on volia arribar des del principi, però tot el camí que té que recórrer fins a arribar on tindria que arribar, a mi això m'ha encantat. Bueno, a mi el que m'ha agradat és aquesta mestria amb la que utilitzes tots els recursos literaris, no? En especial, doncs, entre molts, doncs, el que serien els nusos d'enllaç. Aquí hem trobat com dos tipus de nusos d'enllaç. Un d'ells, que crec que tu ho tenies molt present, és el que sempre repeteix aquest recurs de trobar i mirar al sostre a cada una de les habitacions on viu la protagonista de Cèlia. Fins i tot diríem, en aquest procés d'empoderament hi ha una cosa que penso que s'ha de destacar, i és la teva valentia i la teva capacitat de sintetitzar en un sol paràgraf una violació. No ha sortit, però que és important de dir. Aquesta dona és violada, com moltes dones d'aquella època, que per molt, en aquest cas encara no s'havia casat, però moltes altres que es casaven igualment vivien el fet de la mort com una violació. No sé, jo he tingut la sensació que és un llibre molt intimista. Com si parlés molt, no sé fins a quin punt, perquè tots quan escrivim a un nivell o a un altre, doncs fem servir molts aspectes autobiogràfics. I els anem desplegant amb els relats, amb els llibres que podem escriure. Jo no sé en aquest cas fins a quin punt hi ha aquest nivell teu, no? Almenys, com a mínim sí que hi ha el fet del personatge d'Olor de Colònia que surt de la colònia, no? I com a home d'una generació diferent a la que es desenvolupen aquests personatges, no és que m'hagi sobtat, però sí m'ha agradat molt el tracte que fas de la dona i també de l'home. El que jo no li he trobat cap aspecte positiu, com és l'exmarit, l'amic amant que veus que és molt diferent als altres dos, però que sí que li entreveus aspectes positius, bona persona, però potser una mica cara dubtes, no? I llavors el tercer home, que és el Joan, el gestor, que sembla que tingui una personalitat molt endavant, però que realment potser no en té tanta, no? Al marge dels cursos d'aprenentatge de l'escriptura, una de les activitats que ha omplert moltes hores a la Sílvia han estat les presentacions, conferències o xerrades que s'han repartit per centres cívics, associacions culturals, escoles o instituts arreu de Catalunya. Setze anys després de la seva publicació, el 2009, parlar d'Olor de Colònia encara és un tema que li demanen una i altra vegada a la Sílvia. Avui l'hem acompanyat fins Via Espera Viver de Terrassa.
i vull preguntar quins canvis vas veure a la colònia Vidal amb els anys. A mesura que passaven els anys, quins canvis vas veure? De canvis, pocs. L'única cosa que ja he dit, que als anys 60, quan va començar la crisi, una crisi que hi va haver molt forta als anys 60 pels cotoners, que els amos es van desfer de les obligacions de mantenir la colònia. Les fàbriques, com que la gent ja marxava, aquella obligació que tenia tothom d'estar-se allà i treballar, la gent, si els hi convenia, marxava tots. Llavors es va acabar, però no aquesta colònia, no totes les colònies. Clar, has parlat que tu sí que tenies com aquestes aspiracions que potser et venien una mica pel teatre, pel que he conegut de les xerrades que he sentit, aquesta afició a partir del teatre que feies de petit amb les monges, vas voler veure món. No sé si hi va haver algun altre incentiu, alguna altra cosa que et fes cridar l'atenció de sortir i ser rebel, com deies, i si a d'altres persones de la colònia, també joves com tu, podien sorgir-los aquestes inquietuds arrel d'algun, no sé, algun contacte amb l'exterior, potser, o llibres, o no sé si hi havia algun... És que el que passa que els nois més, els nois quan anaven a la mili, els que tenien una mica d'ambicions, llavors aquells ja no tornaven. Des de quan vas saber que t'agradava escriure? Perquè jo de llegir ja llegia molt, jo llegidora ho era molt, però no havia pensat mai que pogués escriure. Aprendre la llengua amb la que sento i penso és quan em van venir ganes d'escriure. Per això jo ja us he dit que ensenyo tècniques per escriure, i els que venen a aprendre sempre els dic: heu d'escriure amb la llengua que teniu dins, heu d'escriure amb la llengua que penseu. Vull dir que perquè si escrius amb una llengua que no és la teva, no et sortirà mai tan espontani i tan natural. Però parlem de les novel·les publicades per la Sílvia fins ara. 4 títols que mostren 4 plantejaments narratius diferents, ja només en el títol. Olor de colònia, que és un títol molt ben trobat, perquè evidentment parla d'una colònia industrial i les colònies industrials fan una olor determinada, però l'olor de colònia nosaltres l'entenem com una altra cosa. És una novel·la coral, on surten molts personatges i està molt ben tramada. Després, La casa cantonera és una novel·la que passa en un espai molt més concret, però és una casa cantonera, o sigui que té 2 costats, que són els 2 costats que després advertim quan seguim l'argument de la novel·la. Els dies sense glòria és un títol amb un terme que té doble sentit. Glòria, que és un nom comú, però al mateix temps és un nom propi, i juga amb aquesta dualitat. I Cèlia Palau, que és un típic títol en què es reflecteix el nom de la protagonista. El títol és el nom de la protagonista, cosa que ens situa en una tradició literària molt concreta, que podria anar des de Madame Bovary, un altre títol, fins a Mrs. Dalloway. És un recurs típic de novel·la psicològica, de novel·les dels anys 30, però que després ha anat transcendint fins als nostres dies. Aquest ventall de possibilitats narratives és el que sorprèn també i fa que la Sílvia Alcántara sigui una gran novel·lista, però malgrat tot, per mi hi ha unes constants, tot i que hi hagi aquest ventall de plantejaments narratius, hi ha unes constants que com a mínim jo diria que n'hi ha 4 de constants. Una és la capacitat d'introspecció psicològica en els personatges, i arriba molt endintre en els personatges, especialment en els protagonistes. Arriba molt endintre en l'anàlisi psicològica, però hi arriba d'una manera molt planera, diguem-ho així, molt planera per al lector. No està fent una psicoanàlisi freudiana, per entendre'ns, sinó que hi arriba d'una manera molt narrativa. La segona és, per mi, la capacitat per explicar una història, que això és el que ha de fer tot novel·lista, explicar una història, saber narrar una història i saber-la construir. Són 4 històries bastant diferents i totes estan molt ben construïdes. La tercera seria la pulcritud en l'estil i el llenguatge, que és un estil molt treballat, molt més del que sembla. Quan tu el llegeixes sembla que sigui molt senzill, però en realitat és un treball molt polit de llenguatge i d'estil i molt treballat. I en quart lloc seria, per mi, la capacitat de trobar el punt de vista a l'hora d'explicar la història. Això es veu molt bé especialment
a l'última novel·la, Cèlia Palau, que el punt de vista no és ben bé el de la Cèlia Palau, sinó d'algú que sembla que l'estigui acompanyant, que estigui sempre al seu costat, que està focalitzat en els ulls del personatge, però que juga a un... Bé, aquí hi ha un treball narratiu que ara hauríem d'extendre'ns per explicar-lo detalladament, però que per mi és molt interessant. Per tot això em sembla que la Sílvia Alcántara és una novel·lista de primera i que val molt la pena tenir-la present. T'hem sentit explicar que quan et van rebutjar de publicar les dues primeres novel·les, una d'elles premiada en un concurs literari, vas tenir una gran decepció i les vas tancar en un calaix. Un dia em van tornar l'una i l'altre dia em va tornar l'altra. Jo ja em vaig fer com un, saps, com una desmoralització. Les vaig agafar totes dues, les vaig posar en un calaix. Però com que les ganes d'escriure a mi no s'havien acabat, sinó tot el contrari, jo llavors ja tenia la idea de l'olor de colònia, que jo no en deia olor de colònia, en deia olors. Olors perquè era l'ironia de que eren pudors, perquè jo parlo, tota la novel·la d'Olor de Colònia, fixa't que parlo molt de pudor, de la pudor de la colònia, la pudor de les hipocresies, tot parlo en pudors. Olor de Colònia és passar comptes amb els primers 20 anys de la teva vida? Olor de Colònia és una manera, a mi em va entrar al cap això, penseu que sou aprenents, no us poseu a explicar coses que no coneixeu. Heu de parlar només de coses molt conegudes, com per exemple records d'infància. Aquests records d'infància a mi ja em va quedar. I vaig pensar, doncs ja, esclar, si la meva infància va transcórrer en un lloc que és una colònia, les colònies, tal com havien estat concebudes, ja han desaparegut. Ja no existeixen. Per tant, des d'un punt de vista literari, parlar d'un món desaparegut, com que té un cert encant. Dic, doncs, ja està, parlaré de la meva infància. Jo no m'imaginava que no ho sabés ningú, jo no m'imaginava aquesta ignorància tal que la gent no ho coneixia. Això sí, ho vaig deixar ben clar, jo feia ficció. Per tant, jo no podia explicar cap història de ningú que visqués a la colònia. El fenomen d'Olor de Colònia és un fenomen literari d'una dimensió descomunal. Amb la Sílvia n'hem parlat moltíssimes vegades i encara de vegades no ens ho creiem. Es va traduir, es va passar a sèrie de televisió, per tant va ser un èxit de lectors molt i molt grans. De lectors anònims també, de lectors que amb el boca-orella es van anar passant la informació de «heu llegit Olor de Colònia?» La relació amb la Sílvia comença a partir de que rebem un original, Olor de Colònia, a l'editorial, vam llegir, ens va agradar, i jo em vaig desplaçar aquí a Terrassa per veure-la amb ella, a veure què tal era. M'interessava molt, va agradar molt i bé, va començar aquí. Llavors em vaig trobar, jo pensava que trobaria una jovencella i em vaig treballar amb una senyora ja de 65 anys i esclar, doncs, vaig estar pensant, què farem ara? Vaig pensar, perquè esclar, una persona de 65 anys, però vaig pensar, escolta, fantàstic, una persona que ha après català en l'època que ella em va aprendre. I bé, tornant amb els catalans cap a Barcelona, anava pensant, anava rumiant, mira, això és un valor afegit important, això, 5 anys tal. I llavors, esclar, a partir d'aquí comença, no? Comença tot, vull dir, i vam planificar la sortida, la vam planificar, vaig estudiar bastant bé com presentar-la a la premsa, i bé, la premsa va tenir una sèrie d'encerts que van anar bé perquè els dos periodistes que la van llegir tant per part de La Vanguardia com per part de l'Avui, en aquell moment, l'Ada Castells i després, em sembla que és l'Ada Castells i en Julià Guillamont, els hi va agradar molt, i a partir d'aquí, esclar, això es va generar ja un efecte de la televisió, tot, i sobretot llavors, esclar, l'efecte era que això va impactar amb la gent, la primera gent que la va llegir, però aquesta gent que la va llegir va produir aquesta onada enorme i les novel·les tenen la particularitat que entren en el cor i en la ment i es graven en la ment de la gent, tenen un impacte emocional profund i ella això ho sap treballar molt bé. I, esclar, a partir d'aquí l'èxit va ser rotund.
Què et va suposar que la teva primera novel·la, publicada quan tenies 65 anys, estigués setmanes o mesos a la llista dels llibres més venuts? Doncs com un somni, que cada dia quan em llevava al dematí em pensava que no era veritat, que segurament que ho havia somiat, com una cosa com irreal, saps? Com si no toqués de peus a terra, saps? Com, jo què sé, com si tingués un núvol, com si visqués en un núvol. Una bafarada de sang mig seca va envair la plaça aquella matinada xafogosa d'estiu. I de mort. La seva ferum sutjava darrere els porticons mal tancats del casalot de Cal Xicoi. I uns udols, gemecs allargassats que travessaren les escletges de les portes, tot anant a rebre el sol. Morta. L'han trobada morta, la vella Xicoia. Què dieu que què? Que la pobra Vicenta l'han trobada morta enmig d'un vessal de sang. Verge Santa! Es veu que ha relliscat amb els excrements dels gossos. Pobreta! Ha topat amb el caire d'una porta i s'ha esberlat el cap. Pel que feia en aquest món, també li ha fet Déu. Aparteu-vos, que ve el jutge amb l'agutzil. La rotllana de gent es va obrir per deixar-los passar. I com s'ha sabut? La Roseta. De casa seva estant, ha sentit els grinyols dels gossos i ha sospitat la desgràcia. Qui ho havia de dir? I ja era morta? Sí. Morta i ben morta l'ha trobada la Roseta, a la vella Xicoia. Quan hi ha arribat, ha vist els gossos que li llepaven la cara ensangonada. La mainada s'acumulava entremig dels grans i també repetia: la boja dels gossos s'ha mort! Aparteu les criatures, que ja se l'enduen! A la ieta de Cal Marxant s'assenyava: no som res en aquest món. Déu l'hagi ben perdonada. Els parroquians de Cal Borni deixaren estar la manilla i van sortir per mirar-s'ho. I els que prenien el sol, i els que buscaven l'ombra, i els que anaven al tros, i els que en venien. Les dones sospiraven i resaven en veu baixa. Els homes, amb el cap cot, callaven. Ni un alè d'aire, i tot just érem a mig matí. La xardor embolcallava els bancs de la plaça i els arbres i la font. El lluent feia de les seves i tot es tenyia de groc. Un toc de morts va deixar tothom paralitzat. Em sembla que elles, jo crec que la Casa Cantonera l'havia començat a escriure abans que l'Olor de Colònia i després la va deixar i va reprendre i va començar l'Olor de Colònia. Nosaltres el que vam rebre com a original primer va ser l'Olor de Colònia. I llavors va venir la Casa Cantonera, que la Casa Cantonera és d'aquelles primeres o segones novel·les, ara posa-li com vulguis, que l'ordre és igual, perquè tant era bona una com l'altra. I què volies explicar amb la Casa Cantonera? La Casa Cantonera és tot un misteri i un secret. Jo tots els secrets de la Casa Cantonera no els puc explicar, perquè són coses molt íntimes meves que són allà però que no ho sembla. Per tant, tots portem els nostres fantasmes a dintre, els portem, en tenim de més gruixuts, i jo, doncs, vaig treure una pila de coses que, si us ho explicava diríeu, no tenen res a veure, però que per mi sí que tenen un sentit. Senzillament, és la història d'una família, perquè està tot ficat allà dins aquella casa, de gelosia, és una història de gelosies. La Casa Cantonera és la segona novel·la que la Sílvia va publicar. És molt possible que sense Olor de Colònia la Casa Cantonera no estigués editada, no estigués publicada, però la Casa Cantonera ha tingut una repercussió que no la dignifica en la seva potència. La Casa Cantonera és la novel·la més dramàtica en el sentit d'obra dramatúrgica, obra teatral de la Sílvia. És en la qual la Sílvia demostra la seva capacitat per fer dialogar els personatges d'una manera més excel·lent. I és una novel·la també que, com Olor de Colònia, participa d'una necessitat d'explicació. Si bàsicament Olor de Colònia
La Sílvia necessitava parlar de la figura del seu pare. A la casa cantonera la Sílvia necessita parlar de la figura de la seva mare. La necessitat de parlar de la figura materna en aquesta obra penso que genera un resultat molt i molt interessant. Jo quan llegeixo La casa cantonera llegeixo Chekhov, llegeixo Les tres germanes, llegeixo La Gavina fins i tot, no? Alguna cosa té, algun contacte hi té. Quantes vegades l'he travessat al llindar d'aquesta porta amb la sensació que deixo enrere l'essència, el principi d'una vida diferent. I després, capcot, desfaig el camí i me'n torno a seure a la cadira que encara conserva la meva escalfor. I li torno a explicar el que li havia dit al matí, i la setmana passada, i l'any passat, I és que els metges, al principi, m'ho havien dit que es podia despertar en qualsevol moment. I jo hi volia ser. Quan ella obrís els ulls, volia que la meva fos la primera cara que contemplés. Durant molt de temps m'ho vaig creure que passaria. Però de vegades la rutina s'imposa i, silenciosa com una aranya, va teixint la seva pròpia realitat. I la realitat, amb una feblesa indestructible, ja ha dictat sentència. Voldria tancar els ulls i que la vida em llisqués pel damunt amb calma, amb intensitat, potser com no ho ha fet mai, potser com ho fa cada dia. Qui ho pot saber? Només ella. Encara que tingui el cos arronsat, les mans de glaç i la mirada immòbil i tèrbola, sempre he intuït que ella ho sap. Jo llavors estava com una mica dispersa ja d'escriure, no escrivia tant, no escrivia perquè tenia molts compromisos, però esclar, jo era conscient, jo és que sempre tinc ja tenia una idea al cap, de Els dies sense glòria, però ja més aviat era una idea, no per mi tant com les altres dues, que era ben bé coses meves, sinó de tocar temes, saps? Tocar temes que m'interessaven i que fossin... Vaig tocar l'eutanàsia, en aquest toco l'eutanàsia, toco l'avortament i les malalties mentals. Les malalties mentals per la part que em toca, l'eutanàsia perquè em semblava que era una cosa que es havia de defensar, perquè sempre vivim... Ara sembla que s'ha arreglat una mica, però vivien coses molt tràgiques. I l'avortament, que l'avortament sempre ha sigut, que encara ara ho és. Sembla que s'arregla i no s'acaba d'arreglar. I llavors també volia tractar la immigració, però no la immigració de fora de Catalunya, sinó la immigració dins de Catalunya. Els gent de pagès, que també vivien d'una altra manera i que s'havien d'anar a viure a la ciutat. I això ho vaig veure amb la meva sogra, el que va patir aquella dona pobra, que al final es va trastocar. A Els dies sense glòria també hi ha tota aquesta... La primera part, ara parlem, perquè després la segona part ja desenvolupa més, però la primera part que ella es concentra, podríem dir, en aquest fet, aquesta immigració que hi va haver a Catalunya del camp a la ciutat, també és impressionant. Aquesta construcció que ella fa és impressionant, està molt bé. La Cèlia Palau fa precisament l'obertura de la colònia, fa un tancament, perquè, evidentment, la colònia hi havia com una porta oberta. O sigui, era una porta oberta de dir que la persona, la Cèlia, que marxa, que se'n va, ella surt a buscar el món i llavors, esclar, ella fa aquest tancament amb la Cèlia Palau. I el fa d'una manera molt bona, perquè realment la situa no a fora del temps o en un temps llarg, sinó la situa en el nostre temps, en la maduresa d'ella i en un temps molt present que vivim, que ha canviat la situació i ha canviat moltes coses. Amb Cèlia Palau, ara amb l'última novel·la, la Sílvia torna a posar sobre la taula un tema poc debatut i que tant de bo s'acabi debatent com en les biblioteques i en els centres cívics com es va debatre Olor de Colònia. A Cèlia Palau agafes un personatge d'Olor de Colònia i el segueixes anys després. Bueno, a mi m'havia quedat de totes les coses que ja he dit, que entre Olor de Colònia i la casa cantonera ja m'havia quedat molt alleugerida de moltes coses, a mi m'havia quedat una cosa, que era lo de la monja. Aquest tema
Jo el vaig posar a l'olor de colònia, i és... Doncs jo m'imagino que faig el que vull. Que estudio, que treballo... Això està molt bé. I a casa què et diuen? No hi parlo gaire. A vostè li tinc més confiança. Gràcies. Jo també vaig parlar primer amb la meva tieta, la que ara és la mare provincial. Li vaig parlar de la meva vocació. Em va ajudar a prendre la decisió de fer-me monja. A mi no m'agraden les monges. De vostè és diferent. Què fan? Mare priora, Amb vostè parlaré després. Senyora Palau, la seva filla no va per bon camí. De què parla? Voler estudiar no és cap mal. La germana Àngels i la seva filla es passen el dia juntes fent-se confidències. Busquen qualsevol moment per estar soles. On volen anar a parar? S'agafen de les mans. La Cèlia no és normal. Té tendències pecaminoses. Perquè allò va passar, allò era una cosa autobiogràfica total, però era una cosa meva. És l'única cosa que hi ha que va passar realment, però una cosa meva que jo la podia explicar si em donava la gana perquè era meva. Què fas aquí? No se'n pot anar. Adéu, filla. No. He de marxar, Cèlia. Sigues tu, filla. Què vol dir? Sigues fidel al que sents. No t'ho neguis mai, Cèlia, mai. No. Ella va marxar l'any 58, jo vaig posar a treballar aquell any i això va quedar. Jo en aquest període de temps vaig anar a Terrassa, em vaig casar, vaig tenir criatures. No. Ella em va escriure sempre, però jo això per mi no era cap motiu de res. No, jo tinc una carta d'ella de l'any 79, que encara m'escrivia de tant en tant. Jo, esclar, jo casada, li vaig enviar fotos de la canalla i les cartes. Jo les meves no sé, perquè clar, jo no me'n recordo que li vaig escriure, però bueno, per lo que em deia ella, doncs, i tinc aquestes cartes i tinc tot això. Llavors no hi va haver res. Mira, si no hi havia res, que jo aquest tema, no sabia ni que existia. Què hi havia d'haver si jo no sabia? Bueno, ni ella tampoc, jo no havia vist mai cap detall de res que pogués dir. Quan jo anava a l'escola, que ja tenia 13 anys, jo me'n recordo que ella em deia però si te doblo la edad, em deia. Esclar, si jo en tenia 13, doncs ella en tenia 26. Què hi ha, doncs, d'autobiogràfica, Cèlia Palau? El que he posat aquí és tot inventat, clar. Tot és inventat, però que hauria pogut ser, perquè he conegut persones... Jo aquesta història així, no era des d'una monja, però jo n'he conegut d'històries molt semblants, de dones casades maltractades per l'home que se'n van i troben una dona que les cuida bé i acaben que se n'enamoren d'aquella dona. I viuen felices, però amb una felicitat que no havien conegut mai. Quan tornà a la sala, ja s'havia posat el pijama i la bata d'hivern. Al damunt de la tauleta hi havia 2 tasses de llet fumejant i una plata petita amb trossets de coca de vidre que havien quedat de l'esmorzar. I una veu, des del fons del passadís, deia: «Em canvio i vinc de seguida». Ella es mirava la coca i anava traient els pinyons d'un en un mentre esperava la Maria. «Què fas, llaminera, que no em pots esperar?» «M'encanten els pinyons!» I reia com una criatura que l'han atrapat fent una malifeta. Assegudes al sofà, es bevien la llet totes dues, a poc, ara un glop, ara un trosset de coca. «Que bé que s'està aquí», feia ella amb els ulls tancats. «Gràcies, Cèlia. Que bé, ara això, per deixar-me compartir la teva vida, la teva família. Tens un fill fantàstic. Com et defensava! Se m'ha posat la pell de gallina. Sí». Amb els ulls tancats, totes dues
varen deixar que s'imposés el silenci. Només se sentia el batec de les parets. I ara se la mirà amb una intensitat renovada, igual que la Maria. I es tornaven a mirar amb uns ulls atapeïts de guspires delitoses. S'abraçaven, s'estrenyien ben fort, s'acaronaven. Les mans transmetien l'emoció del moment, descobrint paisatges desconeguts com una foguera que s'enfila amunt, espornejant cap a l'infinit. Per fi, havia brollat aquell somni ocult al soterrani de la memòria des de feia molt. S'havien acabat aquells dies insegurs cosits en fil d'embastar. I només era el principi. Encara quedaven detalls imperceptibles als quals el temps sabria donar sentit. L'endemà, la cadernera del veí les despertà totes dues alhora sorpreses, com si sortissin d'un somni. En la seva tardor ressorgia aquella primavera que fa oblidar l'hivern. Parlem de l'adaptació televisiva d'Olor de Colònia. El guionista principal va ser el Toni Cabré, que tu ja coneixies d'abans. Tu hi estàs d'acord amb com va quedar l'adaptació? Hi ha coses que sí, però esclar, n'hi va afegir moltes que no, i encara perquè em va fer cas amb una cosa que jo els hi vaig dir. I 2 capítols, amb una novel·la de 330 pàgines, tu has de menjar tot. I jo els hi vaig dir, dic, almenys respecteu-me una cosa, aquí hi ha molts temes, no els toqueu tots, no els heu pas de tocar tots. Una novel·la, jo vaig fer, agafeu els que més us interessin, però aquells, almenys fiqueu-hi una miqueta. Resulta que Diagonal Televisió i TV3 s'interessen per fer una minissèrie amb aquesta novel·la i tinc la sort que em proposen a mi per fer l'adaptació dramàtica. Ja coneixia la novel·la original, coneixia la Sílvia i coneixia bé els mecanismes de la televisió perquè havia treballat molt, fins i tot amb Diagonal i amb TV3, fent sèries. Vaig buscar la complicitat de 2 guionistes, que són l'Anna Fité i la Laia Aguilar, i ens vam posar a treballar. La Sílvia, primer que ens va tenir plena confiança, però jo li preguntava tot. Perquè, esclar, vam haver de prendre una sèrie de decisions importants que amb ella sabia que no li agradarien. Per exemple, en la sèrie, tots els personatges que són bones persones no els fem servir, perquè les bones persones ens serveixen poc pel conflicte dramàtic. I ella això ho va entendre perfectament, perquè com dèieu, ella és una persona que sap què és el teatre, sap què és la ficció dramàtica, i per tant ja entén que s'han de posar l'accent en els aspectes que siguin més conflictius. I per això vam centrar tot el conflicte en el triangle amorós del protagonista, tot el conflicte en el tema de la seva filla, la filla gran que vol fugir de la colònia, la Cèlia. Vam centrar en això i amb els tripijocs de l'amo i del director, que de fet condicionen tota la novel·la perquè ja hi ha un incendi al principi que té relació amb això. De totes maneres, jo crec que ens en vam sortir des del punt de vista de que va funcionar, va tenir audiència, la sèrie té una bona factura i crec que ella al final, pel que respecta al guió, crec que va quedar satisfeta. Quan ja estàvem acabant aquest documental, maig de 2025, rebem la notícia de que Edicions de 1984, l'editora habitual de la Sílvia, acaba de publicar la versió teatral d'Olor de Colònia, que precisament ha fet el dramaturg Toni Cabré. El fotògraf Rafael Aróztegui va ser terrassenc de l'any el 2013, el mateix any que la Sílvia, i juntament amb l'empresari Marià Galí i l'esportista Andreu Enric. Sembla que la vostra amistat ve de llavors. Com que dels 4 nominats n'hi havia un
que havia de fer una mica de discurs d'agraïment, es va decidir que ho fes la Sílvia, evidentment. I llavors la Sílvia ens va entrevistar per saber què havíem de fer nosaltres, no? I des de llavors doncs, hi ha una certa amistat social, més que literària ni res per l'estil. Però com que no sóc expert literari, jo només sé que es veu que en sap, perquè l'èxit que té és degut a això. Aquest és el mèrit, no? O sigui, que ella vol escriure, però vol aprendre a escriure. I ho aconsegueix, amb els cursos de l'Ateneu, amb el que sigui, amb la constància, amb la fermesa, fins al punt que llavors, em sembla que era als 65 anys, no? Més o menys, ja comença a publicar, a escriure, ja feia temps que escrivia, evidentment, no? Però a partir d'aquesta edat comença a publicar, aconsegueix que li publiquin, i per mi això és un fet molt fort, que parla molt en bé d'aquesta persona, no? Doncs fa 20 anys que ens coneixem, més de 20 anys que ens coneixem, però va ser el 2018 que vam treballar plegades a la meva obra Expressions, li vaig demanar la seva col·laboració i va posar veu i sentiment a la meva obra. L'art, com un pont sòlid que uneix sensibilitats, ensenya el camí de la immortalitat amb la promesa que no deixarà ningú indiferent. Necessita, però, de la passió, d'aquesta fortalesa tan nostra, no oblidem que és femenina, i que amb una diversitat d'elements ens podrà conduir cap a la felicitat. Un futur que ens exigeix resiliència, una paraula sense melancolia, sense tristesa, però sobretot inspirada per la saviesa. Llavors aquí va sorgir una mena de connexió molt potent que cada vegada anava més, no? A partir d'aquí comencem a treballar plegades i a unir una miqueta el que és l'art de l'escriptura i l'art de la pintura. Com va ser el procés de pintar aquest quadre que fem servir de cartell d'aquest documental? Va ser un procés molt maco. Aquí encara ens vam apropar i ha costat molt més. Moments macos que em guardo per mi, que sempre estaran amb mi, és en el moment que ens trobem amb el meu estudi. Jo ja he començat un procés de pintar-la, però clar, mentre que aquest procés estic pintant, jo tinc a la Sílvia, que ella m'explica confidències, jo li explico també la meva vida, m'explica coses, clar, i com si estigués en un llibre. Realment, jo estic ficada en un llibre que ella tinc a la Sílvia, a l'autora allà, que està redactant aquell llibre, i jo estic pintant aquesta persona. I per cert, també molt maco, perquè ella em deia: escolta, Carme, allà falta una mica de color blau, aquest cantó, pots posar-hi una mica? I jo anava amb la paleta, perfecte, ara està millor. I allà posaries una mica més de rosa, potser? Sí, pim. Perquè jo, clar, ara conec a la Sílvia, me l'estimo, l'admiro com a escriptora, però com a persona encara més. Llavors, clar, quan jo llegeixo una obra seva, una novel·la, hi ha a cada personatge un trosset d'ànima de la Sílvia del Camp. El resultat del quadre, doncs, si veus la mirada, és una mirada d'esperança, és una mirada de pau, tranquil·litat, saviesa, intel·ligència. Jo sóc un lector, bàsicament. M'he llegit les 4 novel·les de la Sílvia Alcántara, les trobo molt interessants. Per mi és una escriptora amb una sorprenent capacitat narrativa. Sorprenent primer perquè va començar molt tard, no? I publicar una primera novel·la a una edat ja avançada sempre és una cosa sorprenent, i més una primera novel·la que va tenir molt ressò. A tots ens l'estimem molt, la Sílvia. És una persona entranyable, altruista, sincera, propera. És una persona que ens ha ajudat a treure de dins nostre aquelles pulsions interiors que et fan escriure. Hi ha moltes coses de la Sílvia que tenim constantment al cap, no? En el moment d'escriure poesia o narrativa, no?
com el fet de mirar les coses, llegir amb ulls d'escriptor. Jo, a més, l'admiro, perquè sempre he mirat aquestes persones que s'hi han posat de grans, per entendre'ns, no? La força de voluntat i la constància, la persistència en aconseguir uns espais, en aconseguir unes situacions, i a la Sílvia se li ha de reconèixer. Per mi això té molt mèrit, molt mèrit. El retrat d'una dama, perquè és el conjunt de la seva personalitat, de les seves vivències, de la capacitat que té la Sílvia de resiliència, que això és molt important, de la capacitat d'acceptació. Per mi ha estat una mestra de la vida. Jo he après moltíssim de les seves vivències, de tot el que ha passat, jo he après. Tots els autors tenen, les seves obres sempre tenen referències a la seva vida. Això és inevitable. El que passa és que ella té la capacitat aquesta de construir els personatges i d'entrar en els sentiments i la naturalesa humana, aquesta indagació constant sobre els sentiments, les emocions, els interessos. I això està molt ben escrit, perquè ella escriu una quantitat d'imatges literàries i metàfores extraordinàries. L'art de la Sílvia és saber-ho transmetre escrivint, perquè hi ha molta gent que tindrà aquestes experiències i en canvi no sabrà com posar-se davant d'un paper i escriure-ho. I ella sap molt d'escriure, sap escriure molt bé. És una persona que té una manera d'escriure molt directa, gens enfarfegada, i això no vol dir que no escrigui utilitzant un llenguatge molt ric, un llenguatge molt treballat, però que flueix i que queda, una cosa que a mi sempre m'agrada, que queda molt inserit en els personatges. La Sílvia, jo crec que escriu des que va néixer. Abans d'aprendre a escriure ja escrivia. O sigui, és una pulsió absolutament desenfrenada la que té la Sílvia. És una necessitat com el respirar. La Sílvia sempre va estar molt en contacte amb la paraula. La Sílvia havia llegit des de petita molt i molt, la padrina li havia insuflat aquesta afició. La Sílvia havia participat d'un ambient de teatre amateur a la família molt i molt important, d'una passió per la paraula, una passió per la interpretació. I la Sílvia, amb un caràcter extrovertit, sempre ha destacat per una fascinant manera d'explicar la vida. La Sílvia és molt curiosa, però a més, la Sílvia té moltes ganes d'explicar les curiositats que ella descobreix a la vida. Anem acabant. Defineix-te tu mateixa. Bueno, és que jo era molt lectora ja llegia molt, ja m'agradava molt, i jo ja guardava sempre frases d'aquelles maques, tinc llibretes, i sempre he sigut, i esclar, quan vaig aprendre la tècnica, perquè jo no m'havia imaginat mai que pogués ser escriptora, mai a la vida havia pensat, jo volia ser artista, jo volia fer teatre, però escriure no s'havia passat mai pel cap. I ara tens algun projecte en perspectiva? Jo és que ara el que estic preparant, no he tingut temps encara ni de començar-ho, però jo el que vull fer ara és una autobiografia, perquè tinc molt material, durant molts anys vaig escriure molt, i aprofitaré molt poca cosa, perquè el que escrius en el diari personal només són mocs i llàgrimes, i això són com, la meitat de les coses ho has de llançar com els clínex, saps? Però que trobaré alguna cosa que em vindrà a la memòria per escriure. Ho vull fer per la meva família. Jo hi tinc molta memòria fins ara ja se'm perd, però jo veig que la meva filla ja no en té ara de memòria, i llavors les coses es perden. Doncs jo dic, per les meves netes, que elles tenen molt interès i tot el dia em pregunten coses, doncs per elles jo escriuré una autobiografia. I llavors jo li he dit a la meva filla, i tu, i el Cots ja no hi serà, però la que deixa ell d'editora us haureu d'entendre si ho voleu publicar o no, a mi m'és igual, t'ho deixo al teu criteri. El que jo escriuré ara, jo ja no ho veuré publicat.
Bueno, ja estem? Sí, avui sí. Avui sí. La feina serà meva amb la de coses que ens has explicat. Bueno, però Déu-n'hi-do els secrets que us he explicat, Que deixaran de ser-ho quan s'estreni el documental. Carme, aquella noia.